llibre és una novel·la negra basada en el crim de Surquijo. El crim dels marquesos d'Urquijo, que va ocórrer al 1980 a Madrid i que és un misteri on, diguem-ne, hi ha moltíssimes preguntes sense resposta. No s'ha resolt totalment qui va ser qui és que van matar els marquesos. Va haver una sèrie d'incidències i d'irregularitats en tot el procés. Un misteri on, a més, l'únic condemnat, l'única persona condemnada per l'assassinat va suïcidar-se, entre cometes, a la presó. Un suïcidi molt raro. És un crim que va convulsionar molt la vida del país i que després de 30 anys no ha tingut una solució real. Jo he sigut periodista en actiu durant 30 anys. Jo vaig cobrir com a periodista el crim de Surquijo des del principi, per al periòdic de Barcelona, en Catalunya, en Madrid. Jo vaig conèixer personatges vinculats al crim. Vaig escriure llibres d'assaig o llibres d'investigació periodística parlant del crim. I faltava la novel·la on, aprofitant la ficció, puc contar la veritat. La veritat segons el meu punt de vista, i la veritat és fets que no van ser demostrats. És un premi molt important i dins del que és el gènere de novel·la negra pot ser el premi més important de tot l'estat. Són 3 anys de feina, és un reconeixement i és sobretot això que puc divulgar la matèria i puc parlar del que has dit tu. Puc parlar de la veritat, aquesta veritat que no se demostrarà mai, que no és una veritat judicial, que no és una veritat històrica, però home, jo crec que sí que és una veritat en el sentit profund de la paraula. Encara que els fets no hagueren passat totalment com dic jo en el llibre està contant-nos la veritat d'un crim. El cos de la narració és veritat. Jo m'he inventat, he fet una ficció, he fet una història coherent, però al servei d'uns fets que jo no he canviat. He canviat noms per problemes legals, només. Jo faig una ficció per a contar el crim tal com va ocórrer, contar totes les coses que van passar, tal com van passar, organitzant-les en el relat general. I donar una opció, l'opció que no va ser investigada per la policia, que era l'opció econòmica, que és un gran misteri en aquest cas i que no hi ha manera científica de demostrar-lo perquè no van amagar-se totes les proves. L'objectiu és que la gent llisca la ficció i que es plantegi lo complicat en la vida real que és saber la veritat de les coses.